Entre la concepció d'una idea i el rendiment econòmic d'aquest producte o servei hi ha una gran feina al seu darrere. Qui decideixi tirar endavant aquest repte té a Barcelona l'ecosistema ideal per a fer-ho possible. I és que la ciutat comtal disposa de l'escenari perfecte per aprovar els diversos prototips que encara no s'han comercialitzat i també per conèixer l'opinió dels ciutadans. Una nova metodologia, el prototipatge, més ràpida i precisa que les tradicionals. Som excel·lents en disseny, som excel·lents en creativitat, de veritat, som excel·lents en promoció d'empreses, en start-ups, en generació d'economia i també som bons fent prototipatge. El que passa és que ara volem simplement aprofundir una miqueta més en aquesta manera de poder fer les coses i arribar a productes finals. A més, Barcelona ofereix una xarxa d'espais d'innovació que van des d'incubadores, com la de Glòries o Almogàvers, que proporcionen serveis necessaris per a la posada en marxa del negoci, fins a espais on crear els prototips, com és el cas dels Ateneus de Fabricació o el FabLab BSN. També se sumen a l'oferta espais específics per compartir idees entre professionals, els anomenats coworking, llocs d'assessorament, de formació, de recerca i també de tota la xarxa de botigues on poder comprar el necessari per desenvolupar els prototips. Per tant, tenim projectes, tenim espais públics i espais privats on poder fer aquesta activitat i després tenim tota la massa barcelonina d'entitats, empreses i tot aquest conjunt social que permet molt bé promocionar aquesta activitat i encara fer-la més gran. Totes aquelles iniciatives innovadores i de qualitat que s'hagin provat a la ciutat amb èxit podran ser reconegudes i identificades amb el nou segell Prototyping Barcelona. Sí que se vol reconèixer el fet de que algú utilitzi la ciutat com un espai per prototipar i, per tant, utilitza la ciutat com un valor afegit pel seu producte, servei o procés, i que l'empresa pugui tenir com a mínim el reconeixement de dir això ho he fet a Barcelona. Un nou reconeixement internacional que focalitza Barcelona com una ciutat referent en innovació.